després de la pandèmia, de tot el que hem passat, poder tornar a tenir una festa major amb totes les activitats, que tothom pugui assistir a tots a les activitats culturals i a tot arreu, no? Jo crec que és molt important. I després que hem fet un esforç també per fer una festa major gran, no? De més de 30 activitats musicals, per tots els públics, amb molt més escenaris, molt més activitat, les entitats també. Jo crec que veritablement tothom el que volem és sortir al carrer, prendre els carrers de Viladecans i passar-ho bé i tornar-nos a retrobar. Para mí es muy importante hacer una exposición aquí en Viladecans porque Viladecans me ha dado la oportunidad de exponer mi obra, bueno, a un nivel que para mí es un sueño. Entonces, contentísimo estoy de que esté mi obra aquí y no puedo estar más agradecido. Dar las gracias al pueblo de Viladecans y a las autoridades de aquí que han hecho posible que esta exposición sea una realidad. Doncs primer va ser una sorpresa i després és un honor, no? Que després de portar 38 anys treballant de mestre aquí a Viladecans se'n recordin de tu per un acte tan important i tan maco com aquest, és un orgull que no m'esperava. És un honor i a més és una oportunitat, doncs, això, de posar en valor a tot el tema educatiu, l'educació, la lectura, el gaudi, no? A l'hora de llegir. I ens agrada molt, estem encantats i esperem que la gent també ho rebi, no? Pues ens ha agradat molt perquè, bueno, hem pogut sortir, hem pogut gaudir de la cultura una mica popular, anar a la fira, i la veritat és que, bueno, ens ha agradat tornar a la normalitat un altre cop, no? Després de 2 anys que no hem pogut fer res. A mi m'ha semblat bé, és bastant divertida com tots els anys, i pues, per ara només he anat a la fira, però bueno. A vegades és divertit estar a la festa major del poble. La gent realment té moltes ganes de gresca, de passar-s'ho bé, i ahir ho vam poder veure amb el pregó i amb l'activitat de l'espavilada del mamut. O sigui, la plaça estava plena, no s'hi cabia, i ara que encara falta bastanta estona ja comencem a veure que la gent es comença a agrupar per poder començar la festa, passar-nos-ho bé i divertir-nos molt, que és el que toca en aquests moments.